I a totes, jo sóc la Berta, sóc assessora retail de Fede Pharma i vinc a explicar-vos què és el merchandising, i quines són les tècniques de merchandising que podem aplicar a la farmàcia per millorar l'exposició que tenim a la farmàcia. Algú sap què és el merchandising? Ningú té alguna idea? Vale. ¿Alguna idea más? Bueno, el merchandising es pot definir de moltes maneres. Una de les definicions que hi ha és el millor producte en el millor lloc, en el moment just, a la quantitat justa i al preu just. Però al cap i a la fi, el merchandising no deixa de ser una sèrie d'accions que fem al dia a dia a la farmàcia per ressaltar alguns productes que tenim a la farmàcia, per rentabilitzar els lineals que tenim a la farmàcia i per dinamitzar la zona de venda. Què és el que esperem d'una farmàcia? Com a client, què és el que esperem que una farmàcia ens doni? Doncs bé, en primer lloc, trobar fàcilment les categories. Jo el que busco com a usuari de farmàcia és que quan jo entri a buscar una pasta de dents pugui localitzar ràpidament on trobo la pasta de dents. Una altra cosa que espero és trobar solucions i consells farmacèutics de proximitat i professionalitat. També espero trobar un estil de vida saludable. Cada cop està més de moda el fet de la prevenció de la malaltia i no tant el curar la malaltia. Llavors, el fet de poder prevenir la malaltia, trobar un estil de vida saludable, també tot el tema de la bellesa, abans la cosmètica no es tractava tant a farmàcia, però cada cop es tracta més, i també el benestar. I després, per últim, també espero, i que cada cop s'està necessitant més, el tema de tenir una experiència. No només vaig a la farmàcia a que em venguin un medicament, sinó vaig a la farmàcia a aprendre. Vaig a la farmàcia a que em deixin provar coses, tocar coses, tenir interacció amb els productes i no només que em venguin el medicament i ja està. El merchandising es basa en el keep it simple. És a dir, hem d'intentar que les coses siguin fàcils, ja no només per nosaltres, sinó també pel client. Ara bé, que sigui fàcil no vol dir que no estigui estudiat. Què és el que estudiem? Què és el que intentem? El que intentem és que el client faci el màxim recorregut possible per dintre de la farmàcia. Per tant, ens interessa que si l'entrada està aquí, el client, els mostradors, que són el destí, com bé ha comentat la Judit anteriorment, estiguin el més allunyats possibles i que el client hagi de fer el màxim recorregut possible per dintre de la farmàcia perquè vegi el major número de categories. Altres coses que estan estudiades de la farmàcia, el tipus de mobiliari que utilitzem. Hi ha mobiliari que és fixe, que són els lineals de la farmàcia, però hi ha altre mobiliari que és dinàmic i que podem anar movent en funció del que ens interessi, com per exemple poden ser les gòndoles, que parlarem més endavant, les peixeres, etc. Després també, què més està estudiat? Els productes i les marques que utilitzem. Estan estudiades perquè nosaltres, en funció de en què ens volem especialitzar i en què volem diferenciar-nos de la resta de farmàcies, escollirem unes marques i uns productes o uns altres. Una altra cosa és que cada cop més intentem substituir la venda argumental per la venda visual. Quan nosaltres estem atenent al client, li podem argumentar molt bé la venda, però a vegades, quan el client està escollint quin producte vol, hem de ser intel·ligents d'on col·loquem els productes perquè el client vegi aquells productes que a nosaltres ens interessa que vegi. I per tant els col·locarem a un lloc o un altre en funció del que nosaltres vulguem vendre. I finalment, com més accessible, millor. Tota la part que és per a farmàcia, no la part de medicaments ni la part d'FPs, perquè aquesta no pot ser accessible pel client, però la part que és per a farmàcia, com pot ser bucal, corporal, capilar, cosmètica, si és accessible pel client, millor, perquè com hem dit, al client li agrada provar i tocar les coses. Si està darrere del mostrador, és molt més difícil crear aquesta experiència de compra i que el client s'endugui el producte. El merchandising es basa en tres parts. Una és el producte, l'altra és el servei i l'últim que he dit és l'experiència de compra. El producte, com he dit, escollim els productes i els col·loquem en funció del que ens interessa, que ara veurem com ho col·locarem. En segon lloc són els serveis. Els serveis de la farmàcia són molt importants. Un servei és l'atenció que donem, però també altres serveis com, per exemple, la deshabituació tabàquica, el control del risc cardiovascular, la presa d'atenció, una anàlisi capilar, una anàlisi facial. Tot això són serveis que estan fets per potenciar encara més l'experiència de compra i el servei que donem al client. Per últim, tenim l'experiència de compra, que com he dit, hem d'intentar fer coses perquè el client, cada cop que vingui a la farmàcia, s'emporti un valor afegit, a part del producte. Per exemple, celebrar els dies mundials.
el Dia Mundial de l'Alzheimer, que el client vagi a la farmàcia i li donem un fulletó on expliqui què és l'Alzheimer, quina prevalència té l'Alzheimer, consells pels cuidadors d'Alzheimer, que són coses que els clients agraeixen molt i són valors afegits que nosaltres anem donant-li al client. Una altra cosa que podem fer, doncs, per exemple, fer degustacions. Fer degustacions de barretes, fer degustacions de jalees reals, fer degustacions de diferents coses, perquè el client és això, ostres, doncs cada cop que vaig a la farmàcia em donen un fulletó i aprenc coses noves, ja sigui de salut o del que sigui. També a vegades vaig i em donen mostres, em fan provar coses. Doncs això, totes aquestes coses, el client ho agraeix i és el que fa, al cap i a la fi, que esculli el nostre establiment i no un altre. El retail és detall. Amb què ens referim amb això? Moltes vegades ens fixem només en les coses grans de la farmàcia, de com està col·locat tot, però hi ha moltes més coses. En primer lloc, per exemple, posar una perxa al costat de la bàscula. Això moltes farmàcies no ho tenen i és algo tan pràctic com que el client, quan es vol pesar, vol deixar el bolso, vol deixar les jaquetes, vol treure la roba. Doncs està molt bé, per exemple, posar una perxa al costat de la bàscula. Una altra cosa que podem fer, suport pel bolso. Quan el client va a la farmàcia, vol recolzar el bolso i, clar, els mostradors moltes vegades, encara que no hauria de ser així, estan plens d'expositors, de productes, no pot recolzar bé el bolso. Doncs és molt pràctic que hi hagi com un suport perquè el client pugui recolzar el bolso allà, treure la recepta i d'aquesta manera tindrà molta millor atenció. Tenir una cadira còmoda perquè el client pugui seure, perquè la gent gran, sobretot, mentre hi ha cues, pugui descansar i pugui estar esperant a que sigui el seu torn. Una zona infantil de jocs. Doncs bé, les mamis i els papis agraeixen que mentre estan comprant puguin tenir el nen a una zona o nena jugant, ja sigui amb una taula interactiva, jugant amb un castell per nens, etc. Tenir un mirall, que com ha comentat també la Judit anteriorment, per exemple, si tenim ulleres a la farmàcia o si fem tallers de maquillatge, que la gent pugui provar-se les coses i d'aquesta manera és molt més fàcil pel client completar l'experiència de compra. Tenir una biblioteca de salut, com ja ha comentat la Judit anteriorment, una zona de relax, tablets de consell de salut i pantalles amb ofertes. Això, cada cop més, la part digital, s'està posant cada cop més de moda. Llavors, el que hem d'intentar és pujar-nos, diguéssim, al carro. És important que amb el tema de les tablets i els consells de salut ja pot ser a nivell d'ofertes que el client o bé abans d'entrar a la farmàcia, hi ha farmàcies que ho tenen a l'aparador i van passar les ofertes, si les pantalles són grans va molt bé, sobretot per cotxes que passen per la zona, que venguin les promocions que tenim, o bé si no pels clients de peu. I també ho podem tenir dintre la farmàcia i el mateix, pot ser d'ofertes però també pot ser de consells de salut. Pot ser amb l'horari que tenim, amb els serveis que oferim, amb consells de salut que anem donant en funció del dia, inclús podem adaptar el contingut que hi ha a la pantalla a l'hora del dia que sigui. Potser al matí tenim més gent gran i els missatges que comuniquem a la pantalla són més enfocats a gent gran i en canvi potser a la tarda tenim més clients joves i enfoquem el contingut de les pantalles a clients més joves. Llavors això és una mica també el que cada cop més es va veient. Aquí hi ha diferents idees, el tema de les cistelles que parlàvem abans, el tema de la biblioteca de salut que veiem aquí, això són les taules interactives les tablets interactives perquè els nens juguin, etc. El merchant sobretot està centrat en la part visual i molta gent pensa que és tot el que engloba el merchant, però no és així. El merchant engloba els 5 sentits de la farmàcia. Llavors, què podem fer per tenir una experiència còmoda i agradable i atractiva pel client tenint en compte tots els sentits? Doncs bé, tot i que el sentit visual és el més important, que com podeu veure és un 55% de l'impacte, també tenim altres sentits com per exemple l'oïda. És important que hi hagi un fil musical a la farmàcia perquè quan una persona està esperant, si hi ha alguna música o algun tipus d'ambient, està més tranquil·la, està demostrat. En canvi, si no hi ha música, la persona està més nerviosa i té més ganes que l'atenguin. Per això és important jugar amb els fils musicals. Inclús hi ha llocs, hi ha tendes, i això us hi podeu fixar, si és una tenda on hi ha molta gent, normalment solen ficar música més moguda, perquè la gent vagi més ràpid a comprar i no s'estigui tanta estona a la tenda, perquè tenen molt flux de gent. En canvi, a llocs on t'interessa que el client estigui tranquil i estigui més estona, solen tenir fils musicals més relaxats, perquè la gent estigui tranquil·la, còmoda i pugui anar mirant els diferents productes que tenim a la farmàcia.
Un altre sentit a tenir en compte és el tema de l'olfacte. Si us hi fixeu, hi ha moltes tendes que utilitzen perfums propis, la Hollister, per exemple. Tu entres a la Hollister i fa una olor determinada, inclús venen el seu propi perfum. I altres com, per exemple, el Massimo Dutti, l'Stradivarius, etc. Doncs hi ha farmàcies que també apliquen el seu propi perfum a les farmàcies. També és veritat que si no volem fer això no hi ha cap problema. Podem, per exemple, ficar difusors amb olis essencials i que en funció de la temporada o del dia posem un oli essencial o altre. L'important és que creem un ambient còmode i atractiu pel client i que el client estigui el més relaxat possible i que noti un aroma de net, de pulcre, etc. Després tenim el tema del tacte i el gust. Sí que és més complicat a nivell de farmàcia, sobretot ara amb el tema del Covid, però hem d'intentar, el que dèiem abans, fer campanyes i fer accions amb les que el client pugui tocar i provar els productes. Per exemple, si fem alguna campanya de cosmètica, fer una taula de textures perquè el client pugui provar els productes. Fer accions de tallers a la farmàcia perquè els clients puguin provar les cremes, que els hi fem inclús massatges facials als clients amb les cremes que tenim, etc. I pel tema del gust, el que dèiem abans, al gener fem campanya d'aprimament. Doncs està molt bé que amb la campanya d'aprimament, per exemple, si treballem amb alguna marca de barretes tipus Vimanant, Siken o la marca que sigui, doncs, per exemple, tallar les barretes com si fossin torrons i donar a provar als clients perquè tinguin l'experiència de poder provar el producte abans de comprar-lo. Què és el primer que fem els consumidors quan entrem a un lloc? Algú sap? Mirem cap amunt. Tothom, quan entra a un establiment, el que fa és mirar cap a dalt. I per què ho fem? Ho fem per ubicar-nos. És important que sapiguem que el client, quan entra a una farmàcia, el primer que fa és mirar cap amunt, perquè és d'aquesta manera com farem que el client sàpiga on tenim cadascuna de les categories. Quina és la manera més fàcil? Rotular les categories a la part superior. És a dir, quan el client miri cap amunt, corporal, doncs me'n vaig cap allà, vocal, me'n vaig cap allà. Si no tenim rètols, què podem fer? Doncs bé, la segona manera més fàcil que el client s'ubiqui dintre de la farmàcia és posant la marca líder de la categoria a la part superior. Tothom sap que l'Acer és el líder de vocal. Doncs, per exemple, si jo entro a una farmàcia, miro cap amunt i veig l'Acer col·locat a la part superior, jo sabré que en aquell lineal hi haurà l'Acer i per tant m'aniré cap a aquell lineal perquè sé que hi ha vocal. Llavors, o bé ho podem utilitzar, o bé podem ubicar-nos amb els rètols o bé a través de les marques. Què és el que marca què són les zones fredes i les zones calentes de la farmàcia? Doncs bé, com hem dit abans, el destí final d'un client és el mostrador. Per tant, quan tu entres a una farmàcia, el teu destí és arribar al mostrador. Tot el que estigui al voltant del mostrador serà la zona calenta de la farmàcia i tot el que estigui allunyat doncs serà la zona freda. Què és el que hem d'intentar? Que el client faci el màxim recorregut possible dintre de la farmàcia. Si veiem en el primer cas, l'entrada està aquí. Si nosaltres fiquem com aquí el mostrador en aquest costat, el client només fa aquest recorregut. Per tant, és un recorregut molt curt i a part no té cap paret al costat que quedi calenta perquè aquestes parets d'aquí li queden molt lluny. Per tant, tenim molta zona freda de la farmàcia. En canvi, si el client ha de fer aquest recorregut i arribar a aquells mostradors, fa molt més recorregut. Per tant, tota aquesta zona ja la calentem i aquesta zona també. I per tant, de zona freda només queda aquesta d'aquí de l'entrada. Per tant, és millor la primera opció on forcem la circulació del client. A vegades és molt fàcil perquè si tenim un espai rectangular, la porta està a una punta, doncs fiquem els mostradors a l'altra punta. Però és veritat que a vegades tenim farmàcies que tenen una distribució una mica més complicada i hem de forçar amb gòndoles, per exemple, el pas dels clients perquè facin més volta per la farmàcia, com és el cas, per exemple, d'aquesta farmàcia. Aquesta farmàcia té l'entrada aquí i els mostradors són això d'aquí. Si no poséssim tota aquesta barrera de gòndoles, què faria el client? Faria així. Entraria i s'aniria directe cap aquí. Tota aquesta zona d'aquí i tota aquesta zona d'aquí quedaria freda perquè el client no la trepitjaria. Llavors, per això, posem aquestes gòndoles, que són gòndoles de mitja alçada, perquè el client hagi de fer tot aquest passadís i a partir d'aquí se'n vagi cap allà. D'aquesta manera, l'única zona que queda més freda de la farmàcia és tota aquesta d'aquí. Per tant, a vegades sí que és bo forçar el client a fer un recorregut per intentar nosaltres guanyar
zona de venda i que quedi molt més distribuïda les categories. L'objectiu d'una bona distribució bàsicament és posar les fortaleses de cada farmàcia i garantir un màxim d'aprofitament de la zona de venda. Què hem de pensar a l'hora de col·locar les categories? O com col·loquem unes categories a un lloc o a un altre? Doncs bé, en primer lloc hem de pensar on es formaran les cues. Si nosaltres tenim el mostrador, doncs les cues es formaran al costat del mostrador. Per tant, on es formin les cues serà la zona més calenta de la farmàcia. En segon lloc, hem de pensar en què som experts o en què volem posicionar-nos i diferenciar-nos, perquè en base del que vulguem, potser hem de donar un espai especial a alguna de les categories. Si jo soc superexpert o vull ser molt expert en cosmètica, doncs segurament li donaré una ubicació diferent a la cosmètica que no si no la treballo gairebé gens. Llavors una mica això també ens marca la diferència. I finalment hem de pensar quines categories tinc i quines categories treballo i quin rol té cadascuna d'aquestes categories. Què vull dir amb quin rol té? Doncs bé, cada categoria té un rol i ara us explicaré quin és el rol que té cadascuna de les categories i que en base al rol que tingui és on la ubicarem. Tenim 4 tipus de categories. En primer lloc tenim les de destí, després tenim les habituals, després tenim les ocasionals i finalment les de conveniència. Què són cadascuna d'aquestes categories? Doncs bé, les categories de destí són categories que el client va a la farmàcia i es dirigeix a la farmàcia per buscar aquella categoria en concret. Per tant, és igual que estigui en una zona freda, perquè si el client no troba el producte, preguntaran al mostrador, escolta'm, on està aquest producte? I nosaltres el redirigirem cap a la zona on ho tinguem. Són categories, per exemple, com infantil, el que venen a ser FPs, jo no veuré un producte de la tos i diré, ai, doncs me l'emporto. No, normalment és, jo tinc tos i vaig a la farmàcia a buscar un producte per la tos. O, per exemple, l'ortopèdia. Jo no veig una munyequera i penso, ai, m'emportaré la munyequera. No, sinó que vaig a la farmàcia i dic, ostres, necessito una munyequera. I llavors el farmacèutic em dirigirà a la zona on tenen l'ortopèdia i em vendrà la munyequera. Són categories que solen tenir marges ajustats i que solen ser bastant sensibles a preu. És a dir, que hem de tenir marges ajustats precisament per això, perquè el preu és important pel client i són categories que la gent intenta no pagar un preu molt i molt elevat. Per tant, hem d'intentar ajustar el marge. Després tenim les categories habituals. Són les categories que la gent compra amb freqüència, com poden ser, per exemple, corporal o bucal o salut sexual. Aquestes categories, on es col·loquen? Doncs bé, es col·loquen a les zones templades de la farmàcia. No cal que estiguin ni a les zones més calentes ni a les zones més fredes. Es solen distribuir pel mig. Després tenim les categories ocasionals. Les categories ocasionals bàsicament són les categories més de temporada. No estan sempre a la farmàcia o no estan sempre representades de la mateixa manera, com per exemple poden ser els solars, els mosquits, la caiguda capilar. Sí que pot ser que durant tot l'any tenim solars, però no li donarem la mateixa importància als solars a l'estiu que la que li donem a l'hivern. És per això que quan estem en temporada d'aquestes categories hem d'intentar exposar-les al màxim, que estiguin a prop de mostrador, que estiguin en gòndoles, que estiguin en expositors, perquè tothom que entri a la farmàcia les vegi. I finalment tenim les categories de conveniència. Les categories de conveniència són aquelles categories que també li podem dir categories capritx, que bàsicament són la cosmètica i el capilar. Tot i que en molts altres llocs la cosmètica no és una categoria de conveniència, aquí a Espanya encara sí. És a dir, la gent moltes vegades es compra una crema de la cara com, ai va, doncs mira, aquest mes em compro una crema, però no és una que tothom es compri habitualment cada mes a rajatabla. És per això que aquestes categories sí que han d'estar en una zona a prop del mostrador, perquè si les tinguéssim a la zona freda, segur que no es vendrien. Per tant, hem d'intentar ubicar-les a una zona bastant calenta. També és veritat que hi ha farmàcies que són molt especialistes en cosmètica i fan una zona especial de cosmètica, que no cal que estigui a la zona més calenta de la farmàcia perquè ja fan un mostrador exclusiu per la cosmètica. És a dir, tenen els seus mostradors on venen la resta de categories i un mostrador exclusiu a la zona de cosmètica on vendran la cosmètica i inclús on poden tenir la zona de dermo, la pica aquella que us ha comentat la Judit per poder provar a les clientes, inclús hi ha farmàcies que tenen una taula amb cadires perquè la gent es pugui sentar i fer una atenció més personalitzada, etc. Aquí ja estan els exemples del que ja us he comentat, de quins són les categories de cada tipus de rol. I ara passarem a parlar del mobiliari. Quins mobiliaris tenim a la farmàcia? En primer lloc tenim els mostradors. Els mostradors, l'ideal és que siguin mostradors individuals.
ja que d'aquesta manera l'atenció amb el client és molt més íntima i molt més personalitzada que si és un mostrador sencer. Per això és ideal aquest tipus de mostradors. Què és ideal també? Que hi hagi una zona on puguem posar els productes ganxo. En aquest cas veiem que aquest mostrador té una fusta, diguéssim, que poden posar o bé baldes o bé ganxos. I aquests productes que hem de ficar en aquesta zona han de ser productes de baixa implicació econòmica, és a dir, que no superin els 15 euros. I a part hem de tenir sempre el preu posat. Aquests productes que tinguem a sobre del mostrador hem d'intentar canviar-lo cada 15 dies, màxim un mes, perquè si el client sempre veu els mateixos productes a sobre el mostrador, per ell acaben sent invisibles i ja passa a ser com una part més del mostrador. Per tant, és ideal que els anem canviant en funció del mes i en funció de les campanyes que anem fent a la farmàcia. Què hem d'intentar? Mantenir net i ample l'espai d'atenció, pel que us deia abans, sobretot si no tenim per recolzar els bolsos. La gent vol arribar, apoyar el seu bolso i treure la recepta i treure tot el que vulgui. Si tenim tot el mostrador ple d'expositors, de peixaretes amb cremes, etc., és impossible. Si no tenim aquest moble que ja ve amb això inclòs, no passa res, podem comprar cistellets i ficar productes d'impuls a sobre del mostrador i també es pot fer sense cap problema, mentre no l'omplim al màxim i que quedi sense que la gent es pugui recolzar les seves coses. Un altre dels mobles, les gòndoles. Les gòndoles són aquests mobles que ja us he dit que es poden moure, que els podem trobar per diferents llocs de la farmàcia i que poden servir per moltes coses. Una de les coses per les que pot servir és per redirigir el client cap on nosaltres volem. I després també sobretot serveix per ficar els productes de temporada i els productes promocionals. Aquí no estem parlant ja tant de productes de baixa implicació econòmica, sinó que poden ser productes més cars i els mourem en funció de les campanyes. Què és campanya de mosquits? Doncs podem posar mosquits a la gòndola. Què és campanya de caiguda capilar? Doncs podem ficar caiguda capilar a la gòndola. Perquè normalment les gòndoles se solen ubicar a les zones centrals de la farmàcia perquè el client quan se'n va cap al mostrador es trobi pel mig de la gòndola i li impacti el producte que hi ha. És per això que normalment solen ser bastant versàtils i que no sempre hi ha el mateix tipus de productes, sinó que els podem anar movent cada mes en funció de les campanyes. També és veritat que hi ha vegades que les gòndoles s'utilitzen per reforçar alguna categoria. Per exemple, si jo tinc un lineal d'infantil i no m'hi cap tot l'infantil al lineal, doncs puc ficar al costat d'infantil una gòndola i que aquella sigui la gòndola d'infantil i només hi tinc producte infantil. Això també es pot fer. Després tenim les taules anidades. Les taules anidades, o no cal que siguin anidades, sinó taules, s'utilitzen també per presentar productes. És veritat que no són tan bones venedores com les gòndoles. Per què? Perquè la gent veu que la taula està tot tan ben exposat que li sembla com si fos un aparador intern de la farmàcia. Però sí que és veritat que són molt bones per presentar productes o donar a conèixer productes que han arribat nous a la farmàcia, inclús serveis de salut. Després tenim la pica de dermo, que com ja ha explicat la Judit abans, serveix per potenciar l'experiència de compra de la part de cosmètica, serveix també per fer formacions, tallers, xarles, etc. I també augmenten el posicionament de la dermocosmètica a la farmàcia. Altres coses que podem trobar, les peixeres. Les peixeres també són productes mobiliaris superversàtils que podem anar movent en funció d'on ens interessi. També normalment se solen ubicar al costat del mostrador, sobretot si no tenim aquesta zona d'impuls en el mostrador, ja que d'aquesta manera la persona està comprant i té la peixera al costat amb la promoció que nosaltres vulguem. Què se sol posar en les peixeres? Doncs bé, s'hi sol posar productes també de baixa implicació econòmica o promocions. Què és important? Que siguin el mateix producte. He arribat a veure peixeres que hi ha 300 tipus de productes diferents. No té cap sentit perquè l'ideal és ficar tot un producte i ficar un preu, 5 euros, i que hi hagi tot el producte i que sigui el mateix. I a part queda més maco si és tot el mateix producte, com per exemple podem veure en aquests exemples. Aquí és el mateix producte, això també és el mateix producte, tots hem d'intentar que siguin el mateix producte o almenys de la mateixa categoria i de la mateixa marca. Altres coses que podem trobar, per exemple, mobles per posar les ulleres, amb un mirall sobretot per intentar que la gent es pugui veure i poder millorar l'experiència de compra. També trobem miralls a la zona de dermo per poder fer tallers de maquillatge o poder provar-li productes de cosmètica a les clientes, etc. Ara, quan ja hem parlat de tots els tipus de moble que podem trobar, passarem a parlar dels lineals. Què són els lineals?
Els lineals són el moble més venedor de tota la farmàcia, és a dir, és on tenim la majoria del producte. Per tant, és molt important com organitzem cadascun dels lineals dintre de la farmàcia. Abans de parlar dels lineals, m'agradaria fer un petit incís de les marques que tenim a les farmàcies i per què tenim cada tipus de marca. Bé, ja hem parlat de la categoria de bucal i de la categoria de corporal. Aquestes categories són categories que el que hem d'intentar tenir és que la farmàcia no tingui 300 tipus de productes, perquè si no, quin producte venem? Quina diferència hi ha entre una crema i una altra? Hem d'intentar que cada producte que tinguem es diferenci de la resta. És per això que l'ideal és treballar amb 3 tipus de marques. Una que sigui la marca líder, que aquesta es vendrà sola perquè el client vindrà a buscar-la. Tothom sap quina marca és i la gent vindrà a buscar-la. L'altra marca que hem de tenir és la marca de recomanació de la farmàcia, ja sigui perquè ens diferencia, ja sigui perquè tenim més marge o perquè volem apostar per aquesta marca en concret. Llavors, quan algú ens vingui i ens digui vull una pasta de dents, la marca que recomana la farmàcia serà aquesta. I per últim tenim les marques promocionals o publicitàries, que són aquelles marques que o bé surten per la tele o bé tenen un preu més econòmic, que serveix per competir amb els preus del supermercat. Si algú es compra una crema corporal de 2 euros, està bé que nosaltres a la farmàcia tinguem alguna alternativa de crema corporal de 2 euros perquè aquella persona que es va comprar la crema corporal al súper doncs ens la compri a la farmàcia. D'aquesta manera aconseguim que tot l'assortiment que tenim a la farmàcia es mogui. El líder es mourà perquè ens el demanaran, la marca recomanada es mourà perquè nosaltres la recomanarem i la marca promocional es vendrà per a aquella gent que busqui un preu més baix. Llavors, un cop sabem això, de com ha de col·locar cadascuna de les marques, passem a veure com ordenem el nostre lineal. Els lineals els podem dividir en 4 parts. La part superior tenim la part que li diem paraigües. Aquesta part porta molt poca rendibilitat a la farmàcia, només suposa un 13% de les ventes del lineal. Després tenim la part dels ulls, que la part dels ulls és la més visible pel client i suposa un 52% de les ventes del lineal. Després tenim l'alçada de les mans, que és l'alçada més accessible pel client i suposa un 29% de les ventes del lineal. I finalment tenim la part dels peus, que és la part que menys rendibilitat dona a la farmàcia, suposa només un 6% de les ventes del lineal. Un cop tenim clar tot això, què ubiquem en cadascuna de les baldes? Doncs bé, està clar que només amb les baldes del mig, de l'alçada d'ulls i de les mans, ja fem el 80% de les ventes del lineal. Per tant, hem de ser molt intel·ligents i pensar què posem en aquestes baldes. Com ja he dit que hi ha 3 tipus de marques, el que hem de ficar en aquestes baldes són la marca que nosaltres volem recomanar, perquè és la que a nosaltres ens interessa. Llavors, com ordenaríem? Jo el que faria és posar la marca líder a dalt de tot, perquè, com hem dit abans, per què ens serveix ficar la marca líder a dalt de tot? Perquè la gent ubiqui ràpidament on està cada producte, cada categoria. A les baldes del mig, de l'alçada d'ulls i mans, hi posarem els productes que a nosaltres ens interessi recomanar i, finalment, a la part de baix de tot és on posarem els productes promocionals o productes econòmics i de baixa implicació econòmica. Com ordenem els lineals? Doncs bé, hi ha 2 maneres. Si nosaltres tenim diverses marques dintre d'un mateix lineal, s'ordena com us ho acabo de dir. És a dir, marca líder a part de dalt, les marques que nosaltres volem recomanar a la part del mig i la marca publicitària o econòmica a la part de sota. Què passa si nosaltres tenim molt producte d'una mateixa marca, de manera que ens ocupa tot un lineal sencer? Com per exemple passa en el cas d'aquesta imatge. Com podeu veure, aquí tenim tot làser i aquí tenim tot vitis. Ens ocupa molt, no podem fer aquesta regla de la líder a dalt, les de marge al mig i les publicitàries a baix. Doncs llavors, simplement el que fem és ordenar les marques en vertical, és a dir, el que no podem fer és, això és un lineal i això és un altre, el que no podríem fer és làser en aquestes 2, vitis en aquestes 2 i no queda igual de bé. Les marques s'han d'ordenar en vertical i en horitzontal hem d'ordenar les patologies. És a dir, si aquí posem la part de genives de làser, a la del costat posarem la part de genives de vitis. I d'aquesta manera tenim ordenades les marques verticalment i horitzontalment les patologies. També hi ha farmàcies que ordenen tot per patologies. És a dir, que aquí posen
que aquí posen tot barrejat, doncs tot el que tenen de gingivitis. Doncs posen làcer, vitis, Bexident, etc. Això, per mi, és pràctic per vosaltres a l'hora de recomanar, perquè quan tu vas quan et ve una persona i diu «Ai, tinc les genives que m'estan sagrant», tal, tu te'n vas a la zona del lineal on trobes tota la part de genives sensibles, però pel client a l'hora de fer autoservei és complicat, perquè el client és molt marquista. És a dir, el client sap que utilitza làcer o sap que utilitza vitis. Llavors, quan se'n va al lineal, veu que en una mateixa balda hi ha moltes marques diferents, a l'altra es repeteixen les marques i a ell li és complicat saber on està la seva pasta, no la troba ràpidament. Per tant, si la vostra farmàcia és una farmàcia on la gent fa molt autoservei, no recomano ordenar-ho tot per patologies, sinó més aviat per marques. Vale? Altres coses que hem de tenir en compte. Vale, el tema de la duplicació. Si nosaltres dupliquem un producte en alçada, l'ideal és que el del costat també el dupliquem en alçada. El que no pot ser és que, per exemple, tinguem en aquesta pasta només tenim una alçada, a la següent pasta tenim 2 alçades, a la següent 3 i a l'altra només una. Per què? Perquè dona imatge de que el lineal està desordenat. Si a tot el lineal el que fem és posar 2 pastes de dents, queda tot igual, i queda tot més o menys a la mateixa alçada. Una altra cosa que m'agrada fer és que si, per exemple, fiquem els col·lutoris a un costat i les pastes a l'altre, sempre ho fem de la mateixa manera. Com podem veure aquí, aquí sempre col·loquen col·lutoris a un costat, pastes a l'altre, col·lutoris a un costat, pastes a l'altre, i així amb totes les marques. I d'aquesta manera sempre trobarem els col·lutoris a la dreta i les pastes a l'esquerra. O al revés també es pot fer, les pastes primer i els col·lutoris després. Una altra cosa que hem de tenir clar és que els productes han d'estar frontejats. Què vol dir que el producte estigui frontejat? Vol dir que ha d'estar el més a prop del client possible, és a dir, no pot ser que arribem i estigui el producte al final de l'estanteria. Sempre s'ha de tirar cap endavant. Un truc que moltes farmàcies fan és que quan venen un producte, al mateix moment tiren el de darrere cap endavant. I d'aquesta manera no s'han de recordar després d'anar al lineal a anar a tirar tots els productes endavant. És a dir, si jo venc un col·lutori, al mateix temps que estic venent el col·lutori, el de darrere el moc endavant. I d'aquesta manera tots queden a primera línia del lineal. I finalment, una altra cosa que també és important és que els productes hem d'intentar que no hi hagi espai entre productes i productes, sinó que el producte només estigui entre balda i balda. Per què? Que la separació estigui entre balda i balda implica o bé un canvi de categoria o bé relaxar la càrrega visual. Quan les farmàcies ens trobem que un lineal i l'altre s'ajunten en producte, al cap i a la fi és com que veus masses productes junts, no et permet separar per lineals, i és interessant separar per lineals, perquè normalment és això, els lineals o bé marquen un canvi de categoria o bé un canvi de marca. Llavors està bé que visualment separem cadascun dels lineals i és per això important deixar espais entre lineal i lineal. Ara anem a parlar dels facing dels productes. Com s'ha d'ubicar el producte? Bé, l'ideal és ubicar el producte en horitzontal, ja que és de la forma que millor es llegeix. Què pot passar? Que no ens hi càpiga col·locar els productes així. Si els productes col·locats així no ens hi caben, el que podem fer és col·locar-los en vertical, sempre i quan les lletres llegeixin de baix cap a dalt i mai de dalt cap a baix, perquè està demostrat que es llegeix millor amb aquesta primera opció. I el que mai hauríem d'intentar fer és col·locar els productes, com li diem, modo almacén, que seria col·locar els productes per la part, diguéssim, on s'obre la caixeta, que és la part que menys facing té. Això és perquè dona molta més imatge de marca col·locar un producte així que col·locar-lo així. Per tant, l'ideal és col·locar-lo d'alguna de les primeres dues maneres. El que podem fer és, com he dit, fer diferents alçades i posar el col·lutori al costat. Passem a parlar de la comunicació. Bé, el tema de la comunicació és important que fem cartells a la farmàcia per posar-los a les gòndoles, per posar-los a les peixeres i per anunciar les promocions que tenim. Què són els missatges que hi ha d'haver a cadascun dels cartells? Doncs bé, en els cartells hi ha d'haver el nom del producte o de la marca, per quina indicació i quins beneficis tenen aquesta marca pel client i, finalment, el preu. El preu és el més important. Però per mi el benefici també és molt important. Per què? Perquè, per exemple, si nosaltres al setembre fem una campanya de reparació capilar,
i jo poso una peixera i poso tot de mascaretes i fico mascaretes 5 euros, la gent no sap si és una mascareta per la cara o una mascareta pel cabell i a mi no em crida l'atenció, no em crea necessitat. En canvi, si jo el que faig és posar els productes de les mascaretes i el que faig és ficar un cartell amb una frase com necessites reparar el teu cabell del dany solar? M'està creant una necessitat, perquè, ostres, tinc el cabell fatal de la platja, se m'ha cremat tot, doncs això m'està creant una necessitat i és quan mostro interès pel producte i agafo el producte per mirar-lo. O bé no cal ficar una frase, sinó el que podem ficar és mascaretes de reparació capilar. Però a vegades sí que fer aquestes preguntes en els cartells és el que fa que el client se senti identificat amb els productes. Per ficar els descomptes tenim diverses opcions, o bé podem ficar 20% de descuento, o bé podem posar el preu que tenia abans tatxat amb el preu actual. Les dues maneres són vàlides. Què és important també? El tema dels preus. És important que els preus estiguin posats en els productes. Què vull dir això? L'ideal és que els preus estiguin, com veiem aquí, en regletes. Hi ha farmàcies que tenen els preus enganxats en els productes. Això no és el més recomanable. Per què? Perquè l'ideal és que el client pugui veure el preu del producte sense necessitat de tocar-lo. És a dir, que només veient el lineal pugui veure quin preu té cada cosa. Un altre tema que és important i que pel que les enganxines no m'agraden és perquè destrossen la caixa. I moltes vegades, sobretot en productes de cosmètica, haver d'arrencar el preu de la caixa i que se't fastidi la caixa, diguéssim, no és el més ideal. Llavors, l'ideal és el tema de les regletes i que cada producte tingui el seu preu. Altres coses que podem utilitzar també és el tema de... Hi ha algunes targetes com novetat, producte recomanat, el producte més econòmic, i això es pot anar col·locant en els lineals perquè el client pugui anar veient el que li recomanem cada mes o quin és el producte més econòmic del mes, etc. Altres coses que podem utilitzar són, per exemple, el tema de les pissarretes. Que hi hagi pissarres amb diferents missatges, presentant algun producte o bé presentant alguna promoció. Aquí tenim un altre exemple de pissarra. Aquí, per exemple, aquesta farmàcia el que té és els preus imbatibles. Té a l'entrada de la farmàcia uns cartells que indiquen quins són els preus imbatibles d'aquella setmana. I així el client, abans d'entrar, o potser jo vaig caminant i veig, ostres, tenen la pasta de dents que utilitzo superbarata aquesta setmana, doncs entro i la compro. Altres maneres de comunicar són, per exemple, cartells en ficant consells de salut, per exemple, o hi ha vegades que, per exemple, hem fet alguna campanya al gener amb alguna farmàcia d'aprimament i hem decidit ficar cada setmana una recepta saludable i li dèiem la recepta saludable de la setmana. I la gent anava allà, mirava la recepta que era, inclús o bé s'ho emportaven al flyer o bé si era un cartell li feia una foto. Són coses que podem anar fent. Tema de tenir pissarres a dintre també, i un altre tema que m'agrada molt tenir és pissarres a fora. Si tenim una cera gran, això sobretot ho fan els restaurants per poner menú diari, però això és veritat que cada cop més s'està utilitzant a les farmàcies i la veritat és que és molt útil. Tant per avisar, fem un Instagram directe aquest dia amb tal marca, o tenim uns 5 euros de descompte en fotoprotectors Isdin. Doncs això està molt bé per el mateix, perquè la persona, sense entrar a la farmàcia, ja està veient que fem una promoció. Ara parlaré una miqueta, parlaré una miqueta del tema de les campanyes. Què són les campanyes? Sabeu quin tipus de campanyes hi ha? Quines campanyes podem fer a una farmàcia? Algú sap alguna campanya típica que es faci a les farmàcies? Per exemple, campanyes més de salut. Tenim diversos tipus de campanyes que podem fer a una farmàcia. Primer de tot tenim les campanyes que es diríem de salut. Després tenim les campanyes de fidelització, les campanyes de posicionament, les campanyes que diríem que són les estacionals i finalment les campanyes de venda contingència. Les campanyes de salut, què són? Serveixen per bé o promocionar serveis que fem a la farmàcia, tipus promocionar el risc cardiovascular, promocionar la deshabituació tabàquica al gener, per exemple, etc. També serveix per donar a conèixer coses de salut. Una campanya de salut també és el tema dels dies mundials, de que celebrar amb la gent els dies mundials i que quan sigui el dia mundial del càncer de mama fem alguna acció amb els nostres clients, que quan sigui el dia mundial de la salut bucodental fem alguna acció amb els nostres clients, fem algun descompte en bucal, per exemple. Tot això poden ser campanyes de salut.
Un altre tipus de campanyes que podem fer són les campanyes de fidelització, que és una mica el que parlàvem abans de Farma Premium. Pots fer alguns mesos on, per fer-se client de la nostra farmàcia, el client tingui un premi, per exemple, o algun mes on hi hagi descomptes més agressius per la gent que sigui client de la farmàcia. Això, per exemple, ho fan molt als súpers. Els súpers tenen moltes vegades descomptes que són exclusius per la gent que té targeta. Doncs podem augmentar més aquests descomptes durant els mesos concrets que duri la campanya de fidelització. Les campanyes de posicionament poden ser de molts tipus. Poden ser campanyes que et posicionin amb una categoria en concret de la farmàcia, per exemple en cosmètica o en fitoteràpia, si és que et vols posicionar, però també et poden posicionar com a farmàcia propera al poble, fent accions amb altres comerços del poble, jo què sé, participant en alguna cursa del poble, donant als corredors mostres de Fisiocrem, per exemple. És a dir, podem pensar en moltes maneres de posicionar-nos, ja sigui de cara als nostres clients, com a farmàcia propera al poble, com a farmàcia especialista en fitoteràpia, etc. Què més podem parlar? Doncs bé, també podem fer campanyes estacionals, que són les típiques. Doncs campanya de caiguda capilar a l'octubre, campanya de solars a l'estiu, campanya de mosquits a l'estiu, campanya d'aprimament també després de Setmana Santa o al gener. Vull dir que són campanya de vuelta al cole al setembre. Són campanyes que són estacionals i que solen anar repetint any rere any. I finalment tenim les campanyes que li diem de ventes contingència, que són les que van lligades a una promoció, bàsicament. És a dir, no totes les campanyes hem d'entendre que tenen una promoció, sinó que pot ser una campanya més de salut, que promocionis algun tipus de producte de la farmàcia sense fer un descompte. En canvi, les de venda contingència sí que sempre hi ha algun tipus de descompte pel client, ja sigui un descompte directe en el primer producte, un descompte diferit, ja sigui un val de regal, etc. Llavors, quan fem aquests tipus de campanyes, com la gent sap que estem de campanya? Com la gent sap que tenim una campanya? Doncs bé, l'ideal és que les campanyes tinguin 3 inputs, o sigui que el client rebi 3 inputs quan entra a la farmàcia, perquè si no és difícil que el client se'n doni compte que tenim una campanya. I en canvi, si fiquem 3 inputs, és garantia d'impacte. El client se'n dona compte segur. Llavors, quins són els punts ideals per ficar a una farmàcia? Doncs bé, en primer lloc tenim l'aparador. L'aparador seria el primer punt d'impacte del client. Un altre lloc que podria ser és les gòndoles. Espera, que no, següent. Un altre punt podria ser una gòndola, una peixera, una taula, un mostrador que tenim a la part del mig de la farmàcia. I finalment tindríem la part dels mostradors, ja sigui també una peixera, una gòndola que tinguem a prop del mostrador o bé en el propi mostrador en si. Si tenim una zona d'impuls també podem ficar la campanya en aquella zona. Com fem que es relacionin les 3 zones? Per exemple, si en l'aparador fiquem un pòster en concret, l'ideal és que en la gòndola hi fiquem un cartell amb la mateixa imatge que hem ficat en el pòster, perquè la gent relacioni l'aparador amb el pòster que hi ha aquí. Si fem una campanya d'higiene íntima, doncs l'ideal és això, que fiquem un aparador amb un pòster, que quan arribin a la gòndola es trobin el pòster en format cartell i també tota la higiene íntima, i quan arribin a prop del mostrador una peixera amb tovalloletes d'higiene íntima i també amb el mateix tipus de cartell. I d'aquesta manera la gent és com, ostres, m'estan volent dir alguna cosa, no? Llavors és quan realment se'n donen compte. Llavors, què més? Per exemple, aquesta farmàcia en concret podem veure això, que ha ficat una campanya a l'aparador, que té el mateix tipus de campanya a una gòndola, el mateix en una taula anidada i després ho té en el mostrador. Ja ha creat diferents inputs. És necessari sempre crear inputs en cadascuna de les farmàcies, 3 inputs. Si són farmàcies molt petites o farmàcies que no tenen aparador, a vegades és complicat. Si és una farmàcia molt petita o que no té aparador, podem intentar crear 2 inputs. Inclús un dels inputs pot ser en el lineal mateix. Si tenim un lineal de corporal, el que podem ficar és un input en el lineal de corporal i un altre input a la gòndola central, perquè ja o bé passis pel mig o bé passis pel costat del lineal, doncs vegis el producte en concret. Quins són els punts claus de tot el que hem parlat? Què és el que necessitem fer per tenir un bon merchant a la farmàcia? Doncs bé, en primer lloc l'ordre.
és imprescindible que els lineals estiguin ordenats. I com els ordenem? Doncs com hem parlat anteriorment. Marca líder, marca promocional, marca recomanada, etc. I si no, com hem parlat verticalment. Verticalment amb marques i horitzontalment amb patologies. També el tema que hem parlat de frontejar els productes, fer phasing, etc. Un altre tema molt important és la neteja. És important que els lineals estiguin nets, que els productes estiguin nets, perquè si no dona mala imatge. Per tant, sí que és veritat que a vegades, moltes vegades, es neteja els productes, però la balda queda plena de pols. Tampoc dona bona imatge, és a dir, hem d'intentar netejar els productes i les baldes. En tercer lloc està la reposició. Què vol dir això? Doncs que cada dia hem d'intentar reposar els productes que s'han vengut, perquè si no queden espais a la farmàcia, que és el que hem comentat de que no hauria de quedar mai, perquè si no els lineals es veuen buits, etc. Llavors hem d'intentar que cada cop que es ven alguna cosa, o jo que sé, hi ha farmàcies que diuen posar al migdia. Al migdia fem reposició de tot el que hem vengut al matí i a la nit fem reposició de tot el que hem vengut durant la tarda per tornar a omplir els lineals i que el dia següent els lineals estiguin plens. I finalment tenim el FIFO. Això seria, el que hem d'intentar és que el primer producte que arriba a la farmàcia sigui el primer producte que es ven. Per tant, si hem d'ordenar els productes, l'ideal és que quan ens arriba un producte el que hem de ficar és ficar-lo al fons, no el podem posar al principi, perquè si el posem al principi es vendrà primer. Llavors sempre s'han de ficar al fons perquè és el que tindrà una caducitat més llarga. Això funciona a la majoria, tant a les calaixeres com quan col·loquem els lineals de fora, com en tot. No sé, potser a la farmàcia que aneu hi ha una manera diferent de distribuir-ho, però normalment es fica al final, ja us ho explicaran, però perquè sigui l'últim en vendre's, ja que és l'últim en arribar. Per acabar, reflexionar. Què és el que hi ha darrere d'una farmàcia? Què és el que volem comunicar i transmetre? Al cap i a la fi el que hem d'intentar és que els valors que nosaltres tenim són els valors que es vegin representats a la nostra farmàcia. Hi ha valors que són comuns per totes les farmàcies, però també està guai que cada farmàcia sigui diferent i es sàpiga diferenciar de la resta portant el seu valor propi. I això és una mica el que intentem amb tot el tema del merchandising. I fins aquí la meva part. No sé si teniu algun dubte, alguna pregunta. Ho ha explicat molt bé també, no?, aquest cop. Doncs com anem bé de temps, si us sembla, ara ho farem al revés. Ara preguntarem nosaltres coses a vosaltres, tot el que hem anat veient. Entenc que vosaltres sou usuaris de farmàcia, no? I què aneu a comprar a la farmàcia? Vinga, va. Trenqueu el gel, va. Berta, tu què compres a la farmàcia? Medicamentos principalmente y luego pues algún producto para la boca y para el pelo. No suelo comprar nada más en la farmacia. ¿Y de forma regular o es que, como decía Berta, cuando vas a por los medicamentos, uy, mira, tienen algo? No, a veces voy cuando, como tengo la farmacia en el internet, pues veo las promociones que tienen, porque cuando voy me suelen dar pues alguna cosa, algún producto, alguna muestra de algún producto de la boca o del pelo, que como siempre voy a eso, pues me suelen dar algún producto de promoción, de regalo, y por eso pues siempre estoy metiéndome al internet mirando qué tienen de promoción o algo de los productos que yo compro. Eso lo veremos también después porque es muy interesante, ¿no? La parte esta que dice, no, es que yo como ya tengo en el móvil, ¿no?, la farmacia, y es lo que están haciendo. Es uno de los temas que tocamos después, y es el tema de la unicanalidad. Que las farmacias, la parte que nos ha explicado Berta de la parte del offline, la tenemos bastante controlada, aunque quedan cosas, y seguro que habéis aprendido mucho, pero esto lo tenemos que trasladar también a la parte del mundo online, ¿no? Porque al final tenemos que llegar a nuestro cliente, que al final es omnicanal, está en todos los sitios, está en el mail, está en las redes sociales, está en todos los sitios, por tanto esto lo veremos. Y voy de mi pueblo donde vivo al pueblo donde vivía antes, que ahí tenía la farmacia, y voy de mi pueblo a la farmacia del pueblo del lado. Eso es que hacen una buena fidelización, ¿eh? Sí. O sea, esto lo tienen hecho. No. Como dice Mónica, lo importante es crear una coherencia, es decir, que el mundo online y el mundo offline esté relacionado, que yo si veo una promoción
online, cuando vaya a la farmacia, esta promoción esté. O si veo una campaña online, pues cuando vaya a la farmacia esa promoción esté. Por eso es importante el tema de vincular el mundo online y el offline. Y también con el tema de las pantallas que hemos hablado, de todo el tema de promociones, etcétera, pues que estas pantallas también estén adaptadas a la campaña que estemos haciendo, a la hora del día que sea, a las promociones que tengamos activas en la farmacia, etcétera. También está vinculado, a ver, yo trabajo en enfermería, soy auxiliar de gerontología y trabajo con las residencias, también tienen bastantes productos, digamos, de cara a la residencia, y claro, los que trabajamos pues tenemos acceso a ver más productos, a mostrarios y claro, eso quieras o no te va acercando más a la farmacia. Claro, que han salido como muchos temas muy interesantes del por qué elegimos una farmacia u otra, ahora lo hablamos, el tema del coworking, ¿no? Con diferentes establecimientos y el tema de la omnicanalidad. Entonces, bueno, empezamos por el primero. ¿Por qué elegimos una farmacia, otra farmacia? ¿Por qué ella? Por fidelidad. Por proximidad. Por proximidad. En realidad los estudios, hay una empresa, ¿no?, que se dedica a hacer estudios de cómo se comporta el consumidor, ¿vale? Bastante orientados a farmacia, que se llama ShopperTech, y tiene informes, de hecho, mensuales bastante interesantes, que nosotras desde Retail nos los revisamos bastante. Y el primer motivo por el cual se va a una farmacia es el tema de la proximidad. Pero el segundo es por el tema de quién me está atendiendo. O sea que está súper bien la parte de la proximidad, pero que en realidad la figura de la persona que me está atendiendo y lo bien que lo hagamos, y después lo aprenderemos con la parte de técnicas de venta, es el segundo, y que va relacionado con la fidelidad, ¿no? La omnicanalidad la explicaré después. Hay otra cosa que ha salido muy interesante, es el tema de las muestras. ¿Qué nos puedes explicar de las muestras? Bueno, muchas farmacias tienen muchísimas muestras y no las dan, ¿vale? Ese es el resumen principal. Entonces, a veces dicen, no, es que le doy la muestra a quien me compra. No, es que tendría que ser al revés. Por ejemplo, yo tengo piel sensible, ¿vale? Y yo voy a la farmacia y le pido, por ejemplo, me invento, pues una crema de la Roche-Posay, ¿vale? Y ellos no trabajan la Roche-Posay, pero quizá trabajan Aven, que es una marca que es muy parecida a la Roche-Posay, ¿vale? Tienen el mismo perfil de clienta, que tampoco hemos hablado de los perfiles de clientas de cosmética, ahora que me acuerdo, pero bueno, esto si no ahora lo comentamos. Pero es el mismo posicionamiento, ¿vale? Son para clientas dermatológicas que tienen problemas en la piel. Entonces, si yo le digo, hola, quiero un producto de la Roche-Posay y me dicen, no lo tengo y punto, pues yo, vale, pues me voy. En cambio, si me dicen, ostras, no, pues mira, trabajamos con Aven, yo le diré, ya, pero es que tengo la piel muy sensible y me da miedo, tal. No, pues prueba la muestrecita, llévatela y si te gusta vienes a comprarla. ¿Vale? Pues ya me están dando una muestra. Y esta muestra que me están dando es una muestra útil, porque es una muestra que yo después puedo volver y comprar el producto. Otro caso de muestras, por ejemplo, el tema de bucal. Si hacemos una campaña de bucal, no sé si sabéis que el tomar, por ejemplo, antidepresivos, ¿vale?, crea sequedad bucal. ¿Vale? Pues, por ejemplo, uno de los productos que no se vende mucho en farmacia y que se podría potenciar mucho más es todo el tema de pastas de dientes para sequedad bucal, ¿vale? Pues, por ejemplo, si lo que hacemos es, cuando hacemos la campaña bucal, a toda la gente que tenga antidepresivos en la receta, otros productos, otros medicamentos que creen sequedad bucal, darle la muestrecita del Cherolácer, por ejemplo, que es el de boca seca de láser, y le damos ese producto y le decimos, mira, que sepas que este medicamento que te estás tomando tiene un efecto secundario, que es la sequedad bucal, que sepas que si tomas esto puede ser que notes mejora en este síntoma, ¿vale? Y la gente muchas veces no sabe que el medicamento que está tomando tiene este efecto secundario y tampoco sabe que hay alguna pasta de dientes que le puede ir bien para eso. Entonces, simplemente con hacer esa muestra de darle la muestrecita, lo que haces es que el cliente, cuando se vaya a su casa, quizá acaba de empezar a tomar el antidepresivo y no nota la sequedad bucal, pero quizá en 2 semanas la empieza a notar y dice, ostras, la farmacia me dio esa muestra tal cual, la prueba, le funciona y va a la farmacia y te lo compra. Pues las muestras están para eso, es un tipo de campaña también, el dar muestras. Y es algo que tenemos que intentar potenciar mucho más en la farmacia porque creo que no se potencia lo suficiente. Y el tema que lo decía antes, el tema del orden es importante en toda la farmacia, pero en las muestras aún más. Porque si dices, voy a darte una muestra y abres el típico cajón
que están Claro. todas las muestras de marcas, incluso que no trabajamos en la farmacia, eso es bastante desastroso. Por tanto, la persona que sea responsable de la parte de derma les tendría que tener ordenadas por marca y por tipología de clienta, ¿vale? Y después también está el tema del número de muestras. Sí, Vale. vale. Bueno, el tema del número de muestras que damos a cada una de cliente, lo ideal, no sé si te quieres referir al número de muestras que podemos dar a cada clienta, vale. Bueno, lo ideal es dar entre 1, 2 y máximo 3 muestras, ¿vale? Por clienta, porque de esta forma también no se vuelve como una... exacto, como uno, porque hay clientas que después vienen a, dame muestras solo, ¿sabes? Y estas no son las clientas que realmente nos interesan. Entonces, por ejemplo, hay una de las tiendas que me gusta muchísimo cómo lo hace es Kiehl's. No sé si conocéis es una tienda de cosmética que se llama Kiehl's, bueno, que está en Barcelona y en otros sitios. Ellos lo que hacen es a todas las personas que van a la tienda les dan 3 muestras. Les dan una de limpieza, una de tratamiento y una hidratante final, ¿vale? Entonces, siempre dan las muestrecitas para que tú te lo lleves a casa, lo pruebes y si te gusta vuelves. Entonces, ellos trabajan así. Cuando tú vas, te prueban los productos, si hay alguno que ya te gusta mucho, evidentemente te lo venden, pero siempre te intentan dar muestras para completar la rutina y que te las llevas a casa y después vas al sitio y lo compras. ¿Vale? Eso también es Incluso te importante, dice- el tema de complementar la rutina, ¿no? Que no me compro una crema y me das 5 muestras o 8 porque te caigo simpática Exacto. de la misma crema, si es que ya te la he comprado. Dame del serum y del contorno, de la Claro, limpieza. Lo ideal es darles cosas que no hayan probado. Por ejemplo, es eso, pues si le vendes la crema, pues darle el serum y el contorno de ojos, o el serum y el limpiador, ¿vale? Y ellos lo que hacen, creo recordar también, Kiehl's, que lo que hace es que si después vuelves y compras las 3 muestras que te han dado, te hacen un descuento, ¿vale? O sea, ellos te dan las 3 muestras y si después tú cuando vuelves te quedas los 3 productos de las muestras, creo que te aplican un descuento de un 10%, ¿vale? ¿Qué ot- Recomendar un producto que no conoces. Por ejemplo, hay alguien que te da una formación, este representante que te lleva eso a la farmacia, te facilita saber cómo funciona. Sí, eso lo vemos o la después también, efectividad- pero... La efectividad del producto, porque hay marcas que son idénticas, pero, o sea, eso va más por mi gusto. Ofrezco una marca y la otra no. ¿Cómo Vale. funciona? Si es por... Parlo de la sortimenta de cosmètics. Ujú. ¿Sí? Vale, o sea, os he dicho que la parte de bucal y corporal sí que se organiza en la parte de líder, recomendado y publicitario, ¿vale? Entonces, cada uno se argumentará en función también el laboratorio os hace formaciones, siempre va a las farmacias y os hace formaciones. Y si no, vuestros compañeros, si ha ido al laboratorio y os ha hecho formaciones, pues os hace formaciones. Y si no, en el campus Fedefarma también tenéis Exacto, muchas en el campus de formaciones. Farma también tenemos muchas formaciones, ¿vale? El tema es, por ejemplo, en la cosmética. En la cosmética funciona diferente. No funciona por marca líder, marca publicitaria y marca que queremos recomendar, sino que funciona por perfil de clienta, ¿vale? Y hay varios perfiles de clientas. En primer lugar está la clienta dermatológica, ¿vale? La clienta dermatológica lo que pasa es que normalmente es una clienta que tiene problemas en la piel, ya sea una rosácea, ya sea una piel muy sensible, un acné, ¿vale? Entonces necesita un cuidado especial de la piel. De estas marcas, por ejemplo, tenemos La Roche-Posay, tenemos Aven, tenemos Bioderma, ¿vale? Entonces, a esa clienta cuando le vendamos el producto, lo que quiere saber sobre todo es si le va a calmar el problema. Entonces, nuestra argumentación del producto tiene que ir porque le va a calmar el problema que tiene en la piel, ¿vale? Otro perfil de clienta que tenemos es la clienta natural, ¿vale? Que le gustan los productos naturales, que sean bio, eco, que todo sea productos naturales, ingredientes naturales, etcétera, ¿vale? Estas marcas son, por ejemplo, Apivita, Caudalí, Nuxe, entre otras, Yowae, ¿vale? Entonces, esta clienta sí que le importa también, o sea, es importante que le argumentemos que el producto le va a ir bien, pero sobre todo también le interesa mucho que le argumentemos que el producto es natural, ¿vale? Entonces aquí tenemos que hacer una doble argumentación. Exacto. Entonces tú cuando llegues a la farmacia, pues verás un poco qué marcas tienen y tienes que identificar de qué perfil de clienta es cada marca que tenemos en la farmacia. Y de esta forma también nos sirve para recomendarle un producto u otro. Lo que tenemos que hacer cuando una clienta de cosmética nos viene es preguntarle qué producto ha estado utilizando hasta ahora.
y en función de la respuesta que te dé, tú sabrás de qué perfil de clienta es. Pues si te dice, pues mira, yo tengo muchos problemas en la piel y estoy utilizando Aven, pues ya sabes que es una clienta dermatológica. Si te dice, no, pues a mí lo que me gusta son los productos naturales y ahora estaba utilizando una marca, no sé qué, que es 100% natural, pues ya sabes que te tienes que ir a una marca más natural, ¿vale? El otro perfil de clienta que existe es la clienta publicitaria, ¿vale? Que sería la que se fija más en las cremas que salen en las revistas, como por ejemplo puede ser Vichy, ¿vale? O el Olay Regenerist, todas esas cosas, ¿no? Pues Eucerin también estaría un poco así. Eucerin también es más publicitaria, ¿vale? Entonces, son clientas que se fijan más en pues lo que dicen las celebrities en las revistas o que sale enunciado en la revista tal, pues entonces sería más un perfil de clienta de Vichy, Eucerin, etcétera. Y después tenemos las clientes cosméticas, ¿vale? Que serían las que van más a perfumería, ¿vale? Que se fijan más en el packaging del producto, que el producto sea bonito, que huela súper bien, que la textura sea súper agradable, etcétera. Como pueden ser, por ejemplo, las marcas tipo Sensilis, tipo Martiderm, Lierac y estas, ¿vale? Hay muchas, sí. Y entonces, bueno, un poco es esto. En función del perfil de clienta nos tenemos que ir a unas marcas o a otras. Y lo que es importante es identificar qué marcas tenéis en vuestras farmacias de cosmética para saber a qué marcas nos dirigimos en función del perfil de cliente que tengamos. Puede ser que en una farmacia tenga varias marcas que sean del mismo perfil de clienta, sí, pero no es lo ideal. O sea, lo ideal es que tengamos precisamente una marca de cada tipo, como mucho, para que así los clientes que vengan tengan todas las opciones y cubramos todos los perfiles de clientes distintos. Pero puede ser que haya una farmacia que tenga el mismo tipo de perfil de clienta en sus marcas. ¿Vale? Pero no es porque es lo que dice Berta, ¿no? Que lo ideal es tener una de cada. Hay farmacias que son súper expertas en cosmética y tienen 8, entonces tienen que duplicar, no hay más, ¿vale? Claro. Pero si solo tienes 4 o menos, que es lo más típico, si tienes 2 marcas de la misma tipología, después a la hora de argumentarle a la clienta es bastante complicado. De cuál de las dos es mejor, el precio es muy similar y es bastante complicado en ese momento decidirnos por una es eso, o si por tienes otra. una Ven y una La Roche-Posay es que son para el mismo perfil de clientas, o sea, son para clientas con pieles más problemáticas, entonces es complicado decirle, pues esta es mejor que la otra, ¿no? ¿Volvéis de algo? A ver. No, Aira. Creo que ahora sí. Ahora sí ya. ¿Sí? Ahora sí. No, estabais hablando ahora de que en cosmética es diferente y habéis hecho mención por el tipo de cliente, por el target, ¿no? En este caso. Claro, habéis hablado de que, por ejemplo, está la Dermo, en el cual habéis hablado de unas marcas, y luego habéis comentado también otra más y finalmente la cual yo represento, que es Martider, ¿no? Pero también esto no implica un poco de contradicción, porque claro, si es una farmacia en la cual su target de cliente es más dermo, nosotros, por ejemplo, tenemos una línea que es más dermo. Dermatológica, ¿te refieres? Sí, entonces, es verdad que la mayoría de marcas siempre tocáis 1 o 2 palos, pero en verdad en el posicionamiento, en la cabeza de las clientas, están así como describíamos nosotros. Pero eso puede ser que una marca cosmética saque una extensión de línea que sea bioeco, pero sigue siendo una marca más cosmética. Que claro. Si te refieres a que crees que Martiderm es más dermatológica, tú igual sabrás más que nosotras, pero en el posicionamiento de la clienta, Martiderm suele ser más cosmética, va como alta liga. El tema de Martiderm, por ejemplo, es un tema un poco diferente, porque hay dermatológicas y después están unas que decimos dermatológicas de alta gama, ¿vale? Que las dermatológicas de alta gama son clientas que buscan mucho la eficacia del producto, ¿vale? Entonces, Martiderm está un poco aquí dentro también, o sea, es una dermatológica de alta gama, pero también se comporta un poco como cosmética, ¿vale? Entonces, dentro de dermatológicas de alta gama tenemos SkinCeuticals, tenemos Filorga, que Filorga también está entre cosmética y dermatológica de alta gama, tenemos, ¿cuál más? Martiderm, SkinCeutics, ¿vale? También sería un poco de estas dos, o sea, hay algunas que no son 100% de un posicionamiento, por ejemplo, Nuxe
es natural y ellos se consideran naturales, pero al mismo tiempo también es cosmética porque también cuida mucho los olores que tiene, el packaging que tiene, o sea que hay algunas marcas que están entre dos aguas, ¿no? Entonces hay estos posicionamientos, pero sí que es verdad que hay marcas que se pueden adaptar a dos posicionamientos al mismo tiempo. No hace falta que la farmacia cubra todos los perfiles de clienta. De hecho, la que siempre recomendamos sí o sí tener es la dermatológica, porque cuando un cliente, o sea, cuando una persona tiene un problema en la piel, al primer sitio donde irás a una farmacia. O sea, yo iría antes, si tengo un problema en la piel, yo voy antes a una farmacia que no a una perfumería, seguramente. Entonces, para mí, el target más farma es el dermatológico. Pero si queremos ampliar nuestro surtido de cosmética, pues entonces pues ya tenemos el perfil dermatológico cubierto, porque ya tenemos una marca dermatológica, pues vamos a ver qué otro perfil de cliente tenemos para ir introduciendo otras marcas para complementar a todos y para dar servicio a todos los tipos de cliente que tengamos en la farmacia. Gracias. Que claro, ahora lo hemos explicado así como de voz, pero la matriz que nosotras tenemos depende de si es más bioeco, es más cosmética o son una 50-50, las tenemos posicionadas en un sitio o en otro. Pasa que para ir más al grano lo hemos hecho así, pero totalmente de acuerdo. Y el último tema, y hacemos un break si queréis, es la parte que habías mencionado un poco, que es la parte del coworking, ¿vale? De poder establecer estos enlaces, ¿no?, entre diferentes establecimientos o diferentes centros que tengamos cerca de la farmacia, ¿no? Como decíamos, una de las formas o de las cosas que nos hacen decidir, o al paciente cliente le hace decidir de ir a una farmacia o a otra, es la proximidad, ¿vale? Con lo cual, lo que tiene sentido es que conozcamos cuáles son los puntos de referencia de alrededor de la farmacia para poder hacer coworking con ellos y que los dos tengamos un win-win y que los dos ganemos o compartamos clientes, pacientes y que tengan estos clientes pacientes algún beneficio, ¿vale? Uno de los típicos es la parte de clínicas dentales, ¿no? Si yo estoy aquí en la farmacia y justo 2 bloques para allá hay una clínica dental que a ellos les gusta mucho recomendar una marca determinada, hombre, pues está bien que vaya a hablar con ellos y que la tenga en la farmacia, porque casi seguro que la mayoría de clientes, pum, al bajar vendrán por mi farmacia, y si siempre vienen con una receta, ¿no?, de productos recomendados de una marca concreta, si tengo que decirle, no, hoy no lo tenemos, mañana, te dirá, bueno, pues ya lo compro en casa, ¿no?, al lado de casa. Entonces es hablar con ellos, intentar decirles qué marcas te gustan más y hacer este coworking, ¿vale? Cosas que también se pueden hacer, compartir el tipo de clientes. Por ejemplo, si tú haces una compra de más de X euros en la farmacia, en la parte de bucal, tienes un descuento de una limpieza bucal, ¿vale? Con la clínica dental que hay al lado, ¿vale? Y eso ya es ir trabajándolo con ellos con que se sienten cómodos, ¿no? O al revés, si son clientes que son de la clínica dental, pues igual tienen o un descuento o un vale de X euros en la primera compra en la farmacia, para intentar hacer este tipo de coworkings. Para esto es importante que cuando vayamos a hablar con quien sea, puede ser eso, puede ser, ahora hablaremos de otros tipos de establecimientos, prepararnos bien aquella reunión, ¿no? Primero de todo nos presentaremos y presentaremos la farmacia, quiénes somos, cuáles son nuestros valores, por qué hemos venido aquí, ¿no? Y qué creemos ya que podemos hacer los dos conjuntamente. Y sobre todo empezar por los beneficios que tendrá el otro establecimiento, no yo, porque si no es, claro, ya viene a pedir, ¿no? No, yo he pensado que podemos hacer este coworking porque tú tendrías, pues yo te derivaré unos clientes de lo de la limpieza bucal por un X% de descuento, también he pensado hacer lo que sea, ¿vale? Varias cosas y después al revés, ¿vale? Siempre intentar esta parte. Ejemplos que también hemos visto y hemos hecho, uno que es bastante, que dices, ostras, en Pharma, bueno, en un pueblo hacen una pop-up store. Una pop-up store es una tienda que la haces y al cabo de un día, 2, 3, lo que sea, la desmontas, ¿vale? Y cada semana hacen una pop-up store de ropa, ¿vale? Entonces, la chica de la tienda de ropa era amiga de la farmacéutica, ¿vale? Y dijeron, ostras, en la farmacia tenemos gente bastante mayor y en la tienda de ropa había mucha gente joven por el tema este del pop-up store, no sé qué guay, pero gente más grande no tenía. Entonces ella le decía, es que no vendo los productos, o sea, la ropa de gente más mayor. Entonces hicieron un coworking que era, si tú comprabas 2 solares en la farmacia, tenías un descuento en la pop-up store.
Y si comprabas algo en la Pop-Up Store, tenías un descuento en los solares. ¿Vale? Y al final de todo había como un sorteo de que si comprabas los solares te regalaban un vale de, no me acuerdo, 50, 100 euros, no sé qué, en ropa de la otra tienda. Y lo que hicieron es eso, compartir los clientes porque los perfiles eran muy diferentes y a las dos les interesaba, ¿vale? De forma que las dos aumentaron las ventas de las dos cosas, ¿vale? Entonces, bastante raro, ¿eh? La parte de una tienda de ropa es un poco raro, pero bueno, son cosas que se hacen, ¿eh? Otra de las cosas, hacer algo con alguna frutería que tengamos al lado de la farmacia, con todo el tema relacionado con nutrición y así. Igual, la campaña que decía Berta de hacer después de verano o antes de verano o en enero para adelgazar, pues puedes hacer por la compra de X euros o de tal producto un sorteo de una cesta de fruta de la frutería de al lado, ¿vale? También se puede hacer y así haces piña. No sé si tienes como más ejemplos. No, bueno, con un fisio. En realidad con un fisio, nutricionista. con nutricionistas, de pues esto, pues si compras algún producto para adelgazar tienes un descuento en el nutricionista. O sea, a veces es más, o sea, con algunos establecimientos es más alinear tu surtido al que tiene o sea, como por ejemplo de Bucal, pues al que recomienda Bucal, pues qué surtido tengo que tener yo. Y a veces también puede ser más tipo sorteos, por ejemplo en Navidad, pues que os unáis los comercios del pueblo y hagáis juntos una cesta, que es un sorteo, y que pues la gente tenga que comprar algo en la farmacia, algo en la carnicería, algo en el no sé qué, algo en el no sé cuántos para entrar en el sorteo. Entonces la gente va sellando, a cada sitio que va, pues va sellando, y cuando ha comprado los 4 establecimientos, entra en el sorteo de una super mega cesta con productos de los 4 establecimientos. Pues esto también es un coworking, o sea que hay muchas cosas, pero sí que es verdad que se hace sobre todo más con temas de salud, pero que se puede hacer también con otras cosas. Y otras cosas que se pueden hacer con otro tipo de lugares, ¿no? Es hacer charlas o así en colegios, centros cívicos, toda esta parte, ¿no? De, bueno, nosotros somos un agente de salud el más cercano, pues yo qué sé, enseñar higiene bucal a los niños. Eso también se puede hacer. Y la otra de coworking con establecimientos es no tanto para que compartamos clientes, sino que los trabajadores de aquel establecimiento tengan un beneficio por venir a nuestra farmacia. Una tarjeta fidelidad empresa, como por decir algún título de la tarjeta. Y como decíamos antes, por la parte de proximidad, si trabajas cerca, es fácil que acabes allí en la farmacia. Incluso puedes hacer que hagan pedidos y que una vez a la semana vayas de la farmacia y les dé el producto, ¿vale? Siempre esta parte de parafarmacia, ¿eh? La parte de medicamentos tiene que ser en la farmacia, que esto queda grabado y después no se sabe, ¿vale? Solo para farmacia, la parte de medicamentos que vayan a la farmacia. Exacto. ¿Alguna pregunta más? Pues yo creo que tendréis ganas de hacer un café, y los que nos están siguiendo por streaming, en media hora, 11:35 o así, volvemos a recuperar con otras 2 sesiones. Así que vamos a hacer un café.